Et presento la història de la Laia on potser t'hi veuràs reflectida. Arribava cada setembre i a cada gener dient-se no tinc disciplina, sempre acabo igual. Per a ella, això era un fet, una etiqueta tatuada. Dins de creences limitants versus barreres mentals, et vull ensenyar què va passar quan ho vam separar. Primer vam identificar la creença, no tinc disciplina. Després, la barrera real. Arribava a casa tard, cansada i sense sopars pensats. Al vespre era un camp ple de mines. En lloc de demanar-li voluntat infinita, vam crear dos sopars base molt simples, per exemple, bol de llenties amb verdures i torrada integral i un petit ritual de tancament abans de tocar el mòbil. Al cap d'unes setmanes, la Laia ja no es deia no tinc disciplina, sinó he trobat una manera que m'encaixa. Si vols començar a fer aquest gir, en el teu cas, vés a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp, escriu ment i t'envio la guia per començar.